Bon dia, amics i amigues. El govern espanyol està preparant una llei de les àrees de promoció econòmica, les nostres APEUs, àrees de promoció econòmica urbana, i com això ha generat doncs, algunes preguntes, faig aquest brevíssim tall per explicar una mica la situació. Com sabeu, nosaltres, Catalunya, som l'únic territori que té una llei sobre les àrees de promoció econòmica, els anomenats BITs, a Europa, que està en vigor des de finals del 2020. Malgrat aquest fet, el govern espanyol ha cregut convenient doncs, fer un avantprojecte de llei sobre aquest tema, quan nosaltres creiem que és totalment innecessari i no fa falta, donat que comerç és una competència que està transferida i que, per tant, això no faria en absolut falta, però utilitzen doncs, diguéssim, unilateralment amb l'ús i abús de l'article 149 de la Constitució, que és designar una matèria com a bàsica i, per tant, poder legislar sobre aquell tema, doncs, provocant la lògica i evident invasió competencial. Malgrat que aquesta llei ha quedat reduïda al final a totes les nostres aportacions i negociacions a 9 articles, amb aquests 9 articles entra en col·lisió en 5 apartats concrets de la nostra llei, de la llei catalana. I en tots i cada un d'aquests punts, el redactat de la llei catalana és clarament millor perquè és molt més facilitador i té molta més sensibilitat cap a la creació de les APEUs que no pas aquest redactat de la llei estatal. Concretament, aquests 5 punts són, primer, la composició, que en la part de la llei estatal semblaria que els locals buits no podrien entrar a formar part doncs, dels APEUs, per tant, es beneficiarien d'això sense ser obligatori que paguessin la prestació doncs, patrimonial de caràcter no, la tributària de caràcter no patrimonial que haurien de pagar. El segon punt és d'una gran importància, que és el percentatge de vots necessari per aprovar-lo. És a dir, sabeu que nosaltres és el 50% doncs, del cens i un cop ha votat més del 50%, la majoria absoluta d'aquests vots. Doncs el projecte de llei espanyola necessitaries el 51% dels vots del cens. El 51%, com a mínim, dels vots del conjunt de vots. Per tant, pot arribar a ser fins i tot el doble de vots necessaris que en la nostra llei. Un altre dels punts és qui té la iniciativa per crear l'APEU. En l'avantprojecte estatal seria un 25% dels titulars de les activitats econòmiques de l'àrea de l'APEU. En el nostre cas també era un 25%, però també les associacions de comerciants podien tenir la iniciativa o els propis ajuntaments també. Això ha quedat anul·lat, almenys amb l'esborrany actual doncs, que hi ha de proposta. Finalment, el tema de la vigència, que nosaltres érem entre 3 i 5 anys, i suposo que perquè no posi ni 3 ni 5, doncs ha posat 4, i a la llei catalana no hi havia cap esment a un topall de despeses d'estructura, i en aquest avantprojecte hi ha un topall d'un 20% de les despeses que només podrien ser dedicades a l'estructura de la gestora i de l'àrea de promoció econòmica urbana. Per tant, com veieu, són 5 punts doncs, que xoquen amb la nostra legislació, per tant, ens haurem d'oposar doncs, a aquesta iniciativa i ja veurem doncs, com va evolucionant. Moltes gràcies.